Com Barra Extra Ràdio. Veus, estan aquí. Nosaltres ara seguirem donant les notícies. L'Òscar està rient sense veure-ho, imagina't. Bé, Òscar, moltes gràcies. A vosaltres, com sempre. I ja et dic, facebook.com/extraradio i els veuràs aquí fent l'indiu. Vale, tu, pues ara m'ho miro, vale? Vinga, fins ara, notícies i més Extra Ràdio. Gràcies. Gràcies.